al poliesportiu. Bona nit des de l'estudi de Ràdio Granollers. Us donem la benvinguda a una nova edició del Poliesportiu. Avui estem a dilluns de post del cap de setmana i també farem l'habitual tertúlia esportiva. Comencem. Doncs vinga, anem amb el sumari d'aquest dilluns perquè hem de repassar una mica els resultats del cap de setmana. Hem de repassar què va passar amb el Torrelavega Freikin Balonmano Granollers i en acabar també farem habitualment, com hem dit ja, la tertúlia post del cap de setmana. Som-hi! Recorda seguir el Poliesportiu a Twitter, Instagram o veure'ns a YouTube. El Poliesportiu, l'espai on Granollers practica el seu esport. Doncs vinga, anem a repassar els resultats d'aquest cap de setmana. Comencem pel Freikin Balonmano Granollers, que ha caigut davant el Batco Torrelavega, els d'Antonio Rama, que han arrencat malament en defensa i l'equip local ha marxat al descans amb el 21-17 favorable al marcador. Anem a escoltar ara les paraules de l'entrenador del Freikin Balonmano Granollers. Aquest és Antonio Rama. Pues al final te vas con tristeza porque era un partido que lo teníamos muerto y perdido, pero al final nos hemos hecho ilusiones, ¿no? Yo creo que con ese minuto 19, 20, menos 6, estaba la cosa muy jodida. Pero bueno, hemos querido creer y yo creo que el equipo ha respondido, pese al cansancio y a toda esa primera parte tan mala que hemos hecho defensivamente. Y bueno, la verdad es que nos quedamos con ese mal sabor de boca por pensar que podíamos y al final no hemos pedido, ¿no? Pero bueno, al final son partidos que se han solucionado pues al final, ya te digo, pero yo creo que no nos lo merecíamos con la primera parte que hemos hecho. Amb la derrota del Freikin, que ha caigut a la tercera plaça de la competició i ara els toca recuperar el camí de la victòria si no volen patir per una posició europea. Anem ara amb el CAC 7 Balonmano Granollers perquè les vallesanes han superat per un contundent 26-34 a l'Aula Valladolid, l'equip dirigit per Robert Cuesta, que ha dominat d'inici a fi sense deixar opcions a les locals per remuntar. Així ens ho explica Robert Cuesta, entrenador del CAC 7 Balonmano Granollers. Molt content per com ha anat el partit, perquè tal com vam comentar a la prèvia, era un equip que elles no s'estaven jugant res, ja estaven classificades per playoff, ja sabien quin seria les seves rivals per aquests quarts de final, i nosaltres sí, nosaltres ens estàvem jugant a intentar quedar en la millor posició possible. Hem acabat sisenes aquest playoff amb 32 punts i que crec que s'ha de valorar molt positivament aquests 32 punts aconseguits. I ara, sobretot, a gaudir del que vingui, no? A no deixar-nos intimidar per ningú, tot el contrari, sinó això ha de ser una motivació extra per afrontar els play-offs amb les màximes garanties possibles. Amb la victòria del CAC 7 ha certificat la sisena plaça a la Lliga Guerreres Iberdrola i ara els toca disputar els quarts de final del play-off pel títol. Les vallesanes, que han acabat emparellades amb el Superamara Vera i aquest dimecres ja disputaran el primer partit d'anada. Anem amb el futbol femení perquè l'Esport Club Granollers ha disputat el darrer partit de la temporada i també el de la seva curta història, les de Jesús Delgado, que han superat per 2-5 al Montmeló i han tancat la temporada a la tercera posició de la classificació. Ara l'equip femení espera conèixer el seu futur. Demà, de fet, el club granollerí que ha organitzat una roda de premsa per explicar els detalls d'aquesta fusió entre Esport Club Granollers femení i també l'Intervallès. Una fusió que a hores d'ara no convenç ni a l'estaf tècnic ni tampoc a les jugadores. I tanquem amb waterpolo perquè l'absolut masculí del Club Natació Granollers ha tancat la temporada amb victòria per 13-14 davant el Club Natació Premià. Els de Fran Sánchez, que han superat els tercers classificats del grup i acaben una temporada on tornen a certificar la permanència. Sánchez, de fet, ha expressat alegria comentant que aquesta ha estat una gran victòria en una de les piscines més exigents de la Lliga. Ara, doncs, és moment de descans i també de confecció i planificació de la plantilla per la temporada vinent. Nosaltres, que ara fem una petita pausa i tornem amb la tertúlia. Fins ara. El Club Tenis Taula Granollers busca jugadors i jugadores per competició federada als seus diversos equips. En la temporada del seu 5è aniversari, el club presenta per primera vegada 3 equips federats a les competicions provincials de la Federació Catalana, des de primera provincial fins a quarta provincial, un equip de veterans i un equip femení per a la Copa Catalana Femenina. Anima't, t'hi esperem! Aquest 17 de maig, IUA Dojo us convida a un taller gratuït de defensa personal femenina.
Una oportunitat única per aprendre tècniques bàsiques d'autoprotecció, guanyar confiança i compartir una experiència empoderadora. No necessites experiència prèvia, només necessites roba còmoda i moltes ganes de passar-t'ho bé i aprendre. No hi faltis, la teva seguretat i benestar són el primer. Taller de defensa personal gratuït dissabte dia 17 de maig de 10 a 12 del matí a Iwa Dojo Granollers. Reserves per telèfon al 653 979 562 o a través de les xarxes socials d'Iwa Dojo. Ponències, tallers, pitching de finançament, tota l'actualitat del sector al Mercat Audiovisual de Catalunya. T'ho perdràs? Mercat Audiovisual de Catalunya. Inscripcions gratuïtes i obertes a audiovisualmac.cat. La tertúlia. I com us comentàvem al sumari, a més, si és dilluns, doncs és dilluns de tertúlia esportiva i abans de començar la tertúlia hem de saludar els nostres contertulians d'aquesta nit aquí a Ràdio Granollers. Tenim a la meva dreta Josep Bach, bona nit. Bona nit. Al fons, a la dreta, Ernest Duarte, molt bona nit. Bona nit. I a la meva esquerra, solitari aquí, com sempre, a la teva illa personal, Pere Gómez, bona nit. Hola, molt bona nit. Doncs comencem parlant d'handbol, del Freiking Balonmano Granollers, perquè els d'Antonio Rama que van caure ahir a la nit per 35-34 contra el Torrelavega. Ernest, derrota molt ajustada i mira que semblava un partit on el Freiking no va començar gens bé. De fet, ho deia l'Antonio ara. La primera part vam començar bastant bé, però es va acabar, als 10 minuts ja es va acabar. La porteria estava parant, els jugadors estaven bé, però de cop i volta es va acabar. No sé què va passar allà. Van marxar a la mitja part els de Torrelavega amb 21-17, perquè el Granollers també a la segona part va marcar 17 gols, els mateixos, però en va encaixar menys. Estava perdent de 6 gols i deia, mare de Déu i mare de Déu. Van haver uns canvis a la primera part, que va marxar l'Antoni i va entrar un jugador i es van fer 4 gols seguits, vull dir, semblava que no hi érem, que hi ha jugadors que estan en un altre món i que va sortir un i el van assentar i la porteria, repeteixo, no hi va ser, però perquè no hi havia defensa. I amb això es paga en un partit. Si hi ha porteria i hi ha defensa, vale, però és que en atac què havia? Només l'Antonio, que si no mal recordo va fer entre 10 i 11 gols, ara mateix no t'ho puc dir. Sí, crec que la xifra està allà, sí. Sí, va fer 10-11 gols, que aviam si encara serà el màxim golejador d'aquesta temporada. Vull dir, està a la lluita. El que no pot ser que, per exemple, el Granollers ben guanyat el Barça ja sembla que s'hagi fet la feina. No, han hagut uns partits que no hem estat on tenien que estar, i quan es van fer uns fitxatges que tenien que ser una mica més d'allò, tampoc han ajudat, menys mal, dels xavals de la Pedrea, perquè si no, ja m'explicareu. Sí, amb la derrota del Freiking que ha caigut a la tercera posició, no sé si encara haurem de patir aquestes darreres setmanes per la plaça europea. Jo ja ho vaig dir. A mi, quan em van preguntar aquell xicot de Zamora què posició quedarà el Granollers, jo li vaig dir, ojalá quedáramos segundo, però tal com lo veo, terceros o cuartos, perquè ara, amb aquests resultats que es van donar l'altre dia, per exemple, el Barça, que estava guanyant de 7, va i empata a casa seva. Han passat 2 partits que ha perdut i un que ha empatat. Ojo! Vull dir, perquè també hi ha cansanci, eh? Sí, jo anava a dir, hi ha cansanci. No sé si les cames comencen a fer figa una mica. Aquí està el problema, perquè tots els equips són grans i, goita, també hi ha això, i petits també, però, bueno, entenem. Aquí aquests, quan van venir aquí, però s'han donat uns resultats, el León, l'altre, vull dir, s'han donat resultats que veiem què passen, aquests partidets que queden poden haver diverses coses, per això podem dir el Granollers encara pot que tinguem una altra entrebancada, que és el que diem aquí, i que després tinguem que sortir corrent. Però em sembla que no has de dir alguna història. No, jo només comentar que soc optimista, és a dir, partint de la base de que però jo ara recordo els punts guanyats contra el Barça i això, i dius, sort n'hem tingut, perquè després
el que sap greu és que aquests punts que no hi comptes i que els guanyes, després els hem perdut en altres llocs que sí que hi comptàvem. Clar, jo anava a dir Torrelavega sí que seria un partit d'aquells de... D'un punt. De patir. Bueno, sí, d'un punt o de dir, val, aquest el marco en... Exacte, pots marcar en vermell si vols, però Torrelavega també ha fet... Exacte. Jo em quedo amb la frase que ha dit amb les declaracions d'Antonio Ramas, d'allò de hem volgut creure. És a dir, estem a un nivell ja, a una alçada de la competició, no es tracta només de tenir cames, que ja no en té ningú, perquè els resultats aquests que tu comentes, Ernest, venen molt bueno, que la gent és aquell d'això mateix, del coco. De voler creure, i si creus... I van estar a punt de donar la campanada al final, és a dir, tot està anant agafat amb pinces, com en tots els altres esports que estem veient que tothom està arribant justíssim a final de temporada. I tenint en compte com començàvem i que dèiem la plantilla, i l'Antonio, que dius l'any que es retira, i es retira dalt de tot, per dir-ho d'alguna manera, que l'altre dia pensava, dic, poder li haurem de demanar que s'esperi un anyet més. Que s'esperi un anyet més. Serà un problema. Perquè el Palomino no és l'Antonio, Això ja ho dic ara. Ningú és Antonio García. Exacte. Aquest és la història, no? No hi és, però jo no, sincerament, jo no m'esperava haver de dependre tant d'un jugador veterà, i aquí ens hem de treure el barret també per l'Antonio de saber gestionar els minuts de joc, el temps i tal, amb ell. Vull dir, és que al final realment ho fa tot rodó, però després hi ha aquesta mica de... Comences malament, ja vas a remolc, això el Josep sempre ho deia, no? L'equip que va a remolc, o es posa per davant i se'n va, o arriba al final allò que era allò, nadar para morir en la orilla, doncs al final acabes... Per què? Perquè en finals ajustats el que ha vingut remuntant ha hagut de fer una despesa el doble o el triple del que va per davant, que pot gestionar-ho millor, no? I si fa bé al final... Bueno, malgrat tot, jo em segueixo traient el barret amb la temporada que està fent l'handbol. Jo crec que no se li pot dir res. Si queda tercer, doncs bueno... és que hi ha equips amb tot el mateix, a part del Barça, tots els altres equips pot variar una mica, però no tant. I després, si quedem segons, tenim equip per encarar... Amb els fitxatges que s'estan fent, perquè, hi ha fitxatges, amb les possibilitats del club hi ha fitxatges. Sí, bé, ja s'ha anunciat el retorn de Bruno Requart, que jo el recordo amb un bon jugador aquí a Granollers. Hem de veure com vindrà Palomino. Un altre dubte d'esclarir és Fischer, què tal estarà al central. Jo el Fischer vaig veure el seu partit ahir, la primera 2 minuts i la segona vermella. Ostres, tu. Defensa és bo, però que el rei ens ha acostumat molt bé i és molt diferent amb aquest. Amb aquest se li veu la fava i amb l'altre no. Bueno, jo crec que serà feina d'anar-lo ajustant aquí, aviam si s'ajusta bé, i després també que torna Adrià Figueres. Sí. Vull dir, jo crec que tindrem plantilla, no sé per quan ni com, però és una narrativa que hem repetit any rere any, no? Aquesta reconstrucció. Esperem que els jugadors, és que tenim en compte que ens han vingut jugadors que sí que no me'n portaven, però que jo no els he vist. Sí, que no han acabat de funcionar. És el que diu el Pere, i amb això t'estic d'acord, Pere. Els nanos de la Pedrea és per treure's el sombrero o el que tu vulguis. I tant. Totalment d'acord. I un apunt abans de canviar de tema, sort també que, mira, no hi mal que por bien no venga, no? La Copa del Rei no la jugarem, per tant podrem descansar una miqueta més per aquest final de temporada. De fet, aquesta setmana no hi ha perquè hi ha selecció. Correcte. És que ens anirà molt bé, això. Sí, aquesta setmana jo crec que anirà molt bé per perquè les cames no pesin tant. Anem ara amb el CAC 7 Balonmano Granollers, perquè les de Robert Cuesta van superar de manera contundent a l'Aula Valladolid, 26-34, tanquen ja aquesta lliga regular de la Lliga Guerreres Iberdrola i caben a la 6a posició. Ha sigut una temporada que potser al principi, les primeres jornades, no acaba d'anar del tot bé, però per mi, moment de capgirar les sensacions, era el partit, em sembla que era contra el Rocasa de Gran Canària, un 22-28 que guanya el CAC 7. No sé si, Ernest, tu creus que allà es va canviar una mica el xip i ens ho vam començar a creure més. Jo crec que sí que es va canviar el xip i les noies també una mica. Jo he vist coses
que vull dir, això ja és cosa de vestidor, cosa de lo que sigui, de l'equip i tot, que estaven com desorganitzades o que ens apretaven molt. Per exemple, aquí tens la Júlia Guerreiro. Amb els 3 partits últims que porta només s'ha fet 4 gols. Però el que dius tu és més cap al final de temporada, no? Sí, bueno, esclar, és que el que hem parlat del Rocassa, però després aquests últims partits, com ahir el Valladolid no va ser, el dissabte, perdó, no va ser un rival pel Granollers. Jo vaig veure la Marta al principi, però va començar a parar, la Capdevila va començar a deixar el braç perquè també vol ser la golejadora 11 gols va marcar Martina. I marxar d'aquí amb un bon gust de boca, perquè ella es considera del Granollers i tal. Poder és la diferència amb la Júlia, que malgrat també ha estat anys aquí, potser s'està conservant. El que li passa a la Júlia és que, esclar, al marxar, que ja fa setmanes que vol marxar, i després la persona que està ara del club també se'n va, hi ha altres coses aquí que poder la gent pot pensar. Això mateix. És el que jo crec, perquè bona jugadora... No, ho ha demostrat sobradíssim. En els seus moments més àlgids era la millor jugadora de l'equip, i ho podem dir de manera clara, que sí que la Martina era molt jove en aquell moment, no? El que també ha tingut mala sort amb les lesions que ha tingut amb les de Brasil, que perquè ha tingut lesions i això ho ha pagat el Balomano Granollers. Ara jo, una jugadora com ella, com arrossegava a les defensores entrant, que tu la veus i dius, bueno, no és una noia de 2 metres, precisament. Sí, però la potència que té de xut... Té nervi. No, però és que igual, entrant i arrossegava les jugadores, jo pensava, però com pot ser? A mi el que sempre m'ha fascinat més de la Júlia Guerreiro, veient-la sobretot en directe, perquè a la tele es veu, però en el directe s'aprecia molt més, és la capacitat que té de carregar el llançament en molts pocs metres. I quan es carrega l'equip a l'esquena també se't nota. Ara està una mica ausent amb aquest tema. Hem de parlar del play-off pel títol, perquè comencen aquest dimecres, troca el Superamara Vera, eliminatòria molt complicada. Josep, a nivell físic, el físic aquesta... Tu abans ho comentaves en veu baixa, que comença a pesar, no per tothom? És el final de temporada. I al final de temporada, vull dir, tot i la planificació dels jugadors, vull dir, són equips, diríem, que... a l'estrès, a l'intensitat, tot això va sumant, i arriba un moment que jugues més perquè jugues i saps jugar. Però les cames, vull dir, és allò que he comentat abans, a vegades no ajuden. I has d'estar molt capficat en aquest sentit perquè és també un moment que poden arribar lesions que no són desitjables. Perquè vols, vull dir, fer allò que més o menys saps, però el cos respon a destemps. Vull dir, però això ens trobem en tots els equips, en tots i en tots els esports. Vull dir, quan s'arriba al final de Lliga, i és curiosament el moment que, sobretot pels que estan ben a les classificacions, els que estan a dalt, és on es juga la temporada. I esclar, vull dir, i aquesta és una altra història on s'han d'anar afinant molt els jugadors perquè donguin el límit. I aquesta és l'altra. Quan un jugador està al límit, també està al límit de la lesió. Quan està afinat, està tan afinat que el moment que fa un gesto que no correspon al moviment tècnic o una frenada seca, vull dir... És el moment de més risc. Sí, i això, i fixeu-vos a vosaltres, un exemple seria les Olimpiades. Quants atletes, sobretot d'atletisme, els veus que es van trencant ja només a les secundàries, vull dir, a lo que és les classificacions. A les fases prèvies. Sí. Vull dir, clar, i és perquè ja estan tan al límit i també l'altre és que també això fisiològicament suposo que es deuen veure a aquest nivell, ja es fan estudis, ja de veure quina és la capacitat diríem que tenen aquests jugadors, no? Però que el final de la temporada és el final que ja tothom vol plegar perquè també està cansat, molts partits acumulats, els que estan a primera divisió, molts viatges, i això ja ho sé per experiència, èpoques pretèrites, i arriba un moment que dius, ostres, ara tornar allà, bueno, anem-hi, no? Necessitem un cap de setmana tranquil.
Hem de parlar d'aquest partit que es jugarà dimecres a 2:15 al Palau d'Esports de Granollers. Tindrem la primera eliminatòria o el partit d'anada dels quarts de final del playoff i, de fet, nosaltres que ja tenim les paraules de Robert Cuesta abans de disputar el partit de dimecres. Aquest és l'entrenador del CAC 7 Balonmano Granollers. Sent molt conscients que s'ha tocat una eliminatòria molt, molt dura, però també sabent que no hi ha cap tipus de marge d'error, ni per la nostra part ni per la seva part. No? Són 120 minuts on haurem d'estar molt, molt, molt concentrades i tindre molt clar què és el que volem fer en cada moment. És una eliminatòria que serà molt complicada, perquè el Vera Vera és una de les grans favorites. De fet, fa un parell de setmanes ja va guanyar aquí al CAC 7. Serà complicat, no, Ernest? Jo crec que sí, serà molt complicat. També s'ha de dir l'arbitratge, l'Imaol, l'entrenador, els té molt dominats. L'Imanol Álvarez. Sí, els té molt dominats. I també serà molt complicat perquè a hores d'ara hem de parlar, evidentment, de fitxatges al CAC 7, perquè ahir el club va fer oficial les baixes d'Alba Tort i Julià Nuez i fa unes hores també ha fet oficial la marxa de Lea Kofler. Les tres doncs, que deixen a l'equip i ja sumen de moment a les baixes oficials, que en són 7. A hores d'ara la plantilla que està gairebé buida, perquè a nivell de parcial, a nivell del marcador, anem 7-0, perquè no podem comptar com a fitxatges les renovacions ni de Cristina Polonio ni d'Ona Vila, perquè ja hi eren. No sé si vosaltres, com a aficionats a l'esport en general, o més concretament l'Ernest potser de l'handbol, però no sé si aquesta gestió com l'esteu veient, perquè que s'anuncia tot aquest reguitzell de baixes, però que no hi hagi ni una pista, sí que tenim pistes, però que no hi hagi tampoc un comunicat d'un fitxatge, ostres, és una mica estrany, no? Bueno, tenim alguns noms, però no ho sabem perquè això no és oficial, perquè no ha sortit per enlloc. Això en primer lloc. Que aquestes 3 baixes s'hagin produït aquesta setmana o la passada, això suposo que no sé si l'Antonio ho porta o qui ho portarà, això, perquè els equips de la primera se n'en cuida ell. Però això fins la temporada que ve. Fins la temporada que ve, però, esclar, la temporada que ve ja tindrà que haver equip, jo no sé qui el fa. Jo no sé quines noies hi ha, o estaran esperant ara que diguin que s'acabi la Copa de la Reina, no ho sé. No sé si, Pere, tu aquesta gestió a nivell comunicatiu... No la Copa de la Reina, la Lliga, perquè és la Lliga. Clar. Sorprèn una mica que... Bueno, tenim també la que ve de Galícia. Sí, però, clar, jo em refereixo a comunicats oficials. Sí, senyor. El que sorprèn és que nosaltres fem els comunicats oficials amb molt de temps, no? És a dir, ho informem i ho diem i es fa públic, que a mi, sincerament, em sembla bé. Hi ha gent que no, l'altre dia en parlàvem. Sí. A mi em sembla bé perquè així ho mates tot. Ara, sí que és veritat que després passa com la Júlia. Home, ara ja està més a fora que dins. És que jo per mi aquest és el risc. Aquest és. És el risc, però potser no té res a veure. És a dir, que al final pot ser un pic de forma, pot ser no sé què, i al final és com quan penses de marxar d'un lloc. Quan penses de marxar ja estàs fora. Tenia un amic que tenia una empresa i diu, quan un treballador ja pensa en marxar ja està fora. Vull dir, perquè ja té el cap en un altre lloc. Jo penso que poder són polítiques diferents o que està costant a trobar un relleu o s'està mirant a baix a veure què podem rascar de la gent que puja. Moltes coses, masses coses en aquest aspecte. Jo els hi donaria un marge de confiança per una senzilla raó, perquè en els últims anys al final sempre s'ha resolt amb més o menys encert i al final van bé. I amb el tema del playoff, jo penso que el premi ara mateix és el playoff. Jo veig, sincerament, no impossible, perquè s'ha de jugar, però el partit de tornada allà contra aquest equip... Depèn del que facis aquí. Sí. Clar, però l'avantatge que has d'agafar aquí per anar allà amb garanties és molt gran. Tot s'ha de jugar, Sí, tot s'ha de jugar d'acord. I no se sap mai, és el que dieu vosaltres. Al final, al cap, uns els enganxa més a contrapeu, però jo penso que l'objectiu del Vera Vera en aquest cas és guanyar aquesta competició, i el té claríssim, i nosaltres és passar, és allò del partido a partido.
Anem ara cap al futbol femení, perquè l'Esport Club Granollers, que ha disputat ja el seu darrer partit, no només de la temporada, sinó també, com dèiem, de la seva història, a partir de demà l'equip es fusionarà ja amb l'Inter Vallès, es anomenarà Inter Granollers, i abans d'opinar-ne nosaltres, m'agradaria que escoltéssim què és el que va opinar aquí l'entrenador actualment de l'Esport Club Granollers femení. Anem a escoltar ara les declaracions de Jesús Delgado. Las jugadoras no sabían nada, se les notifica el tema de la fusión justo cuando nos estamos jugando la vida, que es el partido de Molinos. Claro, al final ellas lo que están viendo es que van a dejar de formar parte de Granollers y van a empezar a formar parte de un club diferente. Entonces ellas, claro, de no saber nada, a encontrarse de repente que se están jugando la liga con Inter, que al final también se están jugando la liga con ellas, saber además que el año que viene se van a cambiar a lo mejor instalaciones, que eso a lo mejor es muy precipitado, porque claro, luego lo que hablaba yo con ella es decir, bueno, pero todo esto se puede hablar para el año que viene también jugar en Carrer Girona, entrenar en Carrer Girona. No, es que nos han dicho que no, que vamos a entrenar en otro campo, que seguramente jugaremos en otro campo. Pero eso encara s'ha de concretar, ¿no? Sí, claro. Entonces ellas como que se vinieron un poco abajo anímicamente, porque claro, era como, hostia, llevamos 16, 17 meses aquí haciendo un buen trabajo y ahora nos están diciendo que el año que viene no vamos a estar aquí. Entonces, claro, nos lo dijeron justo la semana que jugábamos contra Molinos, antes de Semana Santa. Y claro, pues todo eso ha influido, porque era como, es que estoy haciendo un trabajo ¿para qué? Doncs la notícia que va esclatar fa uns dies ens comentava el Jesús, que havia afectat força negativament el rendiment de les jugadores. Josep, tu t'haguessis esperat potser acabar la temporada, anunciar això? No entenc res. De veritat que no ho entenc. Perquè, esclar, si tu dius que t'has de fusionar amb un altre equip, moltes jugadores diran, home, i a mi què em tocarà? Jugaré, no jugaré, tindré diríem, número per jugar, tindré plaça, per dir-ho d'alguna manera. Esclar, vull dir, i això, esclar que afecta. Clar que afecta. Afecta el joc d'elles. No des del punt de vista de que ho faran més bé. No, sí. Què passarà amb mi l'any que ve? Si diu que s'ajuntarem, no sé quantes jugadores tenen, que en tenen 20 jugadores o 18, les que siguin. Normalment entre 18 i 22. Clar, però això només és el primer equip. El primer equip, sí. Clar, però llavors, imagina't tu, amb l'altre equip, si s'ajunten, són 36. Faran 2 equips. Clar, i faran bé, bueno, clar, aquesta és una. L'altra és veure si l'altre equip, l'Atlètic del Vallès, em sembla que és... Sí, però és l'Inter Vallès, sí. L'Inter Vallès, clar, vull dir, jo no sé si ells també hi estan d'acord o no hi estan d'acord, perquè aquí hem sentit aquest. Clar, llavors es tindria que veure les jugadores de l'altre equip, que estan en la mateixa tessitura. Estan en una tessitura un pèl diferent, perquè l'Inter, per posar-ho en context, és l'equip que ha aconseguit l'ascens. Per tant, diríem, ara qui es farà el primer equip, no? Les que no han guanyat, les que sí... I després l'entrenador. Què fem amb l'entrenador? Clar, i a quin camp jugarem? O sigui, nosaltres, que representen els bons, ara resulta que ens hem d'ajuntar amb els altres. Bueno, vull dir, esclar, és que no entenc res. Jo això ho hagués fet una mica més discretament a nivell de junta i quan s'acaba la temporada, llavors es parla, es diu i ja suposo que la cosa hagués quedat una mica més, diríem, més plana, no? Més equilibrada, més no sé, vull dir, però ara no entenc res, que quedi un partit i que els diguin això a les jugadors, bueno, és que com dir-te, avui, com el que deia, espera, avui treballes, però demà et foto fora. Doncs no. Sí, bueno, per posar-ho en context del tot, crec que se'ls va comunicar quan encara queden 3 partits i la comunicació oficial es va fer just 2 dies abans del derbi que decidia la Lliga, que era aquest Esport Club Granollers Inter Vallès. Ràpidament, Ernest, demà es farà una roda de premsa on s'explicaran els detalls d'això. Sí, però jo crec que no sé si és la Junta, si l'Ajuntament o qui hagi set, però jo crec que no ho han treballat com s'ha de treballar, perquè hi ha una persona que porta aquest equip i aquesta persona ni li han dit. Vull dir, ojo, què passa aquí? Jo crec que estan equivocats i com diu el Josep, aquí ha faltat coordinació i jo no entenc res, tampoc. Ens estem quedant sense temps. Ernest Duarte, com sempre, moltíssimes gràcies per parlar amb nosaltres. Josep Bach, gràcies també. Gràcies. Pere, que vagi molt bé. Molt bona nit.
Doncs vinga, tanquem ja el poliesportiu d'aquest dilluns. El recordem que ens podeu escoltar a partir de les 8 de la nit a Ràdio Granollers i ens podeu veure a partir de les 11 de la nit a BOTV. Mentrestant, que passin una molt bona nit. Fins demà.